El Centre Cultural de Cardedeu, aquest diumenge, ens ha portat un espectacle de titelles a càrrec de Forani Teatre sobre la vida de Pau Casals. I és que Pau Casals ha estat el més gran violoncel·lista de tots els temps. Petits i grans s'ho han passat d'allò més bé gaudint de música, d'un violoncel·lista en directe representant les etapes de la vida de Casals. I és que fou un violoncel·lista, pedagog, director i compositor musical català. La seva gran contribució al món de la música va ser la innovació de la interpretació en violoncel, que més tard va ser adoptada per tots els violoncel·listes del món. La seva interpretació del cant dels ocells ha esdevingut un símbol de pau i llibertat arreu del món i de manera molt més significativa dins l'àmbit català. Després de l'espectacle, petits i grans han pogut apropar-se a les titelles per poder veure-les i tocar-les.